no acaba d'acompanyar pel que fa al temps, ja està en marxa un book crossing de llibres i plantes que vol incentivar l'intercanvi de cultura a les ciutats i municipis catalans. La Mireia Mallol ens pot explicar que l'objectiu és recuperar, Mireia, la unió de la literatura i la natura a través de la xarxa, no? Doncs sí, exacte. El Sant Jordi ja ha començat. Un Sant Jordi de 3 dies, que ha començat el dia 21 i fins al 23. I si de les adversitats en traiem creativitat, és el que s'ha proposat la Fundació Carulla i en Bardim Barcelona amb la campanya Fem Florir la Cultura, que porta els llibres i les plantes al carrer i que s'intercanvien en una acció de passallibres que també passarà a les xarxes socials. Fem servir, per tant, la cultura per Sant Jordi amb la complicitat de ciutadans, agents culturals, editors, autors, com Jordi Cabré, que ets Premi Sant Jordi del 2018 per Demana un desig, però també ets novetat editorial pel Sense fi Jordi. Per tant, avui és un dia especial, entenc, no? Un Sant Jordi allargat i dilatat en el temps. Com l'estàs vivint? Molt diferent, molt creatiu. Allò que vam fer l'any passat era molt estrany, no val, era un parèntesi. I aquest any, doncs mira, doncs acompanyat d'aquesta planta i d'aquesta iniciativa de la Fundació Carulla, que ha volgut posar-hi creativitat. La Fundació Carulla ja és així, ja fa coses especialment originals, i aquesta vegada el que ha volgut és que personatges, i no només personatges, sinó també diversa gent anònima, pugui deixar una planta i un llibre a qualsevol lloc de la ciutat i poder fer una mena de relleu cultural, una mena de traspàs de cultura d'una banda a l'altra. Penso que és bonic, penso que és bonic. Deixant de banda també tot el fenomen de Sant Jordi, habitual, etcètera, està bé que hi hagi iniciatives que vulguin posar-hi una mica més d'originalitat. Jordi, et sembla que passem a l'acció? Perquè això és un acte d'acció, de sortir al carrer i anem a plantar, a fer florir la cultura. Per tant, actuem. Què faràs? El deixarem en aquest banc? No? Em sembla que l'única cosa que he de fer és deixar-lo aquí, ben bonic, sí. I que qui vulgui això, culturitzar-se en els dos sentits, de cultivar i de fer créixer el coneixement, doncs aquí s'ho trobarà. Jo no sé qui serà la primera persona que arribi, però perquè més un dia que no passeja gaire gent perquè està plujós. Clar. Però vaja, no sé si ens hem d'amagar per espiar, però... Ho podem fer fàcil, penjar-ho a les xarxes socials amb l'etiqueta La Cultura Floreix i Bardim Sant Jordi, així fins i tot tots poden estar alerta. Exacte. Ara ho farem, i poden venir aquí, i si tenen un llibre a casa i volen fer un intercanvi, seria aquesta, no? Exacte. Que la cultura passi de mà. Que la cultura floreixi amb aquest verb cultivar i cultura que tenen tanta arrel en comú, tanta vida, com per exemple Sense fi. Una sí. Vida en blanc i negre? Això és possible? Més del que pensem. La protagonista d'aquesta novel·la veu la vida en blanc i negre perquè té una anomalia ocular que es diu acromatòpsia i, per tant, t'estaria veient a tu i la Sagrada Família en blanc i negre, però és que, a més, la vida a vegades hi és així. No sempre, afortunadament està plena de matisos i de colors, però hi ha vegades que, per exemple, si et trobes davant d'un altar a punt de casar-te, no pots dir sí, però... O no pots dir demano un consell, no, sinó que en aquell moment és blanc o negre. I de vegades és així, i estem parlant de la història d'una actriu que es troba segrestada, que és una persona amb molta personalitat, amb molta presència, amb molta força, però que té una altra personalitat més introvertida, més tímida, i que es deixa dominar per la primera personalitat. Per tant, una mena de blau o negre molt exagerat, molt ficat al món del cinema, al món de la interpretació, al món de la ficció en pantalla, no?, que ens condiciona tant. I, per tant, sí, una novel·la en blanc i negre, però també plena de matisos i de colors. Doncs, Jordi, un llibre que ens fa parlar de les diferents dimensions de la memòria. Trenquem la memòria del Sant Jordi passat, anem a fer aquesta foto, plantem i fem florir la cultura, i ja sabeu que si voleu participar d'aquesta iniciativa ho podeu fer des d'avui i fins divendres, dia de Sant Jordi, 23 d'abril. Molt bé, i ho penjarem a les xarxes i farem el seguiment d'aquesta planta i d'aquest llibre. Gràcies, Mireia Mallol, Jordi Cabré.